Bon dia. Començant, però, amb bàsquet. Àlex Abrines és a Mallorca després d'haver jugat a la seva primera temporada a la NBA amb els Oklahoma City Thunder. Això sí, ben poc ha pogut descansar. Té deures per fer. Avui de matí s'ha entrenat el poliesportiu Príncep d'Espanya a Palma. L'exigència de jugar a la millor lliga de bàsquet del món és màxima. No hi ha treva que valgui, ni tan sols a l'estiu. El mallorquí, però, està ben content de com li han anat les coses. Muy bien. La primera temporada mai és fàcil, arribes a una nova lliga, nous jugadors, nou estil de joc també, i com a rookie jo crec que és positiu, jo crec que he jugat bastant més de l'esperat, he tingut moments que he jugat més, moments que he jugat menys, però jo crec que el balanç de la temporada és positiu, perquè bueno, com a rookie pues, jugar 15 minuts i és, bueno, per exemple, a playoffs pues, jugar minuts importants, pues, per mi ha estat una bona primera passa. No? Diu Àlex Abrines que jugar a l'NBA és com un somni fer realitat. Jugar contra doncs, Stephen Curry, LeBron James, Kyrie Irving, tots aquests jugadors, el Kevin Durant, que, bueno, que són les superestrelles d'allà i al principi doncs, jugues amb ells a la play i els veus per la tele i ara doncs, toca defensar, no? I la veritat és que estar a davant d'ells doncs, és un honor i bueno, també és una manera de provar-me i que puc jugar també a la millor lliga del món. I això que de vegades no és fàcil seguir el ritme de l'NBA. Vaig passar una mica malament, no? Perquè també portes ja 40 partits en 3 mesos i encara et queden uns 40 més, no? I no veus el final i una vegada estàs mentalment, sobretot més que físicament, pues estàs una mica esgotat. És el preu que s'ha de pagar per jugar a la millor lliga del món, però com tot, diu que té la seva part positiva. Abrines ha intentat exprimir al màxim aquesta primera aventura a Oklahoma, perquè no cada dia es comparteix vestidor amb un dels millors jugadors del món. Russell Westbrook l'ha deixat sense paraules més d'una vegada. El fet d'arribar a la primera temporada, pues, que un dels teus companys pues, jugui en aquest nivell, no? Per mi pues, també fa les coses molt més fàcils. No? A més de compartir pista amb Westbrook, Abrines també pot presumir d'haver jugat 68 partits l'any del seu debut, 6 d'ells com a titular. I ara només pensa en millorar. L'any que ve espera tenir més protagonisme. Esperem que vagi cap amunt, no? Cada any. Jo treballaré pues, cada estiu, cada pretemporada, cada temporada pues, una mica més per millorar com a jugador i poder pues, ajudar a l'equip pues, el més possible. No? Abans de tornar a Oklahoma, però, Abrines jugarà l'Eurobàsquet amb la selecció espanyola.